Aquest any hem dut a terme un aprenentatge-servei entre Median i l'Institut Martí Pous de Barcelona. Al principi el que vam fer va ser una peça, uns aprenentatges que estaven enfocats en el conflicte a un nivell individual, no? Conflictes que els afectaven en aquestes edats. Estem parlant d'un grup de tercer de l'ESO, i després ens vam portar a conflictes més globals, no? I al final tenen una estructura semblant, des del nivell individual cap al nivell global. Un dia que estàvem fent un cercle i vam tractar de preocupacions que tenien, va sortir la pregunta de podrem viure en aquest barri quan siguem grans? Quan ens vam fer aquesta pregunta, ens vam donar compte que el barri estava vivint unes transformacions tan grans que probablement cap dels alumnes podrien quedar-se en el seu barri. Però quan jo vaig tornar a fer la pregunta, però us agradaria vivir en el vostre barri quan sigueu grans? La resposta va ser que sí. Des d'aquí vam començar a fer una investigació cap al com aquest barri s'està transformant, parlant amb els veïns, amb les botigues que han canviat, els llocs que estan tancats, i sobretot compartint amb les famílies històries de quan van arribar. Vam escollir combinar dues tècniques. Per una banda, els hi vam proposar fer frottage, és a dir, agafar amb ceres i agafar les empremtes d'espais del barri de Sant Andreu, doncs un mur, no? Fregant contra les superfícies, aquí doncs, una placa que hi havia d'unes antigues balances. Paral·lelament, els hi vam donar una postal en el que els hi preguntàvem el teu barri està canviant? Explica'ns-ho. La proposta era que interactuessin també amb les seves famílies i amb les altres generacions, que sortís del centre i ens expliquessin un espai del barri de Sant Andreu que ha canviat, que hi havia abans i que hi ha ara, acompanyat d'una fotografia. El bar Versalles, ubicat al carrer Gran de Sant Andreu, va haver de tancar perquè li demanaven 10.000 euros de lloguer. Ara s'ha obert un restaurant modern en el seu lloc. Fa 13 anys vaig conèixer l'Estefan, la meva parella a la disco del bar Versalles, un bar amb 100 anys d'històries com la meva, que ha sigut comprat per la franquícia No entiendo la letra mi madre. Càrnica i ha perdut tota la seva essència. Una llàstima. La meva mare em va explicar que al carrer Gran de Sant Andreu, al 2010, hi havia el casal castellano-leonès i un bingo. La gent de l'associació tenien un restaurant i a la terrassa feien festes. I el van canviar per unes vivendes, una òptica i un banc. No sé ben bé quan ho van fer el canvi, perquè en aquell moment jo era petita, però és el que em van explicar.